Hola, bon dia, aquí estem, la Buica de Tortosa per a comentar la gala 11. Sincerament, la gala 10 me vaig emocionar comentant en excés perquè era el primer vídeo respecte a OT que feia, però intentaré anar una mica més pim-pam, pim-pam, pim-pam. També perquè jo estic hasta el coño d'este programa. Bueno, no me vull adelantar, però me vull baixar del barco, vull que me peguen un cop al cap, no conèixer l'existència d'OT i continuar feliç perquè m'està destruint la meva vida, este programa, sincerament, no puc més. Sense preàmbuls, anem directes al tema, anem a comentar, bueno, les grupals mai les comento, sincerament, últimament, excepte l'anterior de Tonight we are young. Traient esta, últimament les grupals me donen molta peresa, inclús tanta que a nit me vaig a dormir, un dia més, estic gravant això el dimarts, el dia després de la gala, i me vaig a dormir. Me vaig despertar quan anaven a dir que Nayara era la nominada favorita, i després me vaig tornar a dormir. I llavors este matí he vist clips saltos, repassant pel Prime, comentant-ho entre els meus companys i de més xames, tal. Llavors tinc les suficients dades com per avaluar i comentar, i anem directament a Martin, que ja sabeu que a pesar dels seus errors d'afinació i sofrir una mica fent la veu aguda tot el rato, se'l va veure coqueto i disfrutant perquè tenia coreografia, que ja sabeu que és la seva salsa i la seva veritable passió. I tal com vos vaig dir respecte a la gala 10, Martin lo fiques en la veu a seques i perd, però lo fiques un ball i un ritme ochentero, electrònica pop, i la gent se queda embobada. Pues bàsicament això ha passat, la gent s'ha embobat mirant-lo i s'han tornat a pujar al seu barco de cop i volta. Però li va valdre la pena l'actuació perquè va ser salvat pel jurat, que també se va enamorar d'ell de nou, i el mateix jurat que la gala 10, que ficava en puntuació per cosa unànime, tothom li va ficar una puntuació baixa i el rànquing va ser l'últim. Va rebre la menor puntuació per part de tot el jurat, vull dir que he col·lapsat. Llavors, huele favoritismo i carpeta, si ho dic. Compartixo la valoració que li han fet a Que no surti d'aquí, de Catalunya Ràdio, programa de referència màxima per a mi. I és que Martin és guapo, entre cometes, perquè la guapura és subjectiu. Cantar explícitament no és que canti que bé, però fa show, i este component de fer show a tothom li fascina i li encanta. Llavors, clar, s'ha anat arrastrant, salvant i s'ha colat fins a la final. Una mica recorda a Pita dels Jocs de la Fam per tota esta estratègia. Bueno, hi ha gent que diu estratègia, no sé, la gent, cadascú fa la seva valoració en la seva pròpia percepció i judici, però sí que és curiós. Qui ha entès, ha entès. Tot això és esta trama de la carpeta i d'arribar fins la final en Juanjo. Lucas, els passes de micro, lluny d'agradar-me, me van fer replantejar haver-lo salvat a ell abans que Kiara, sincerament, perquè la cançó no m'agrada, no connecto ni empatitzo en Lucas en esta cançó. Com la interpreta ell me deixa espès com un xocolate, que del bric lo poses a una tassa i el serviixes i ja. Que té bona pinta i el gust està acceptable, vale, però si el deixes ben calent i li afegixes nata per deixar-lo complet i més exquisit, seria millor. Llavors trobo que és la millor analogia que puc fer per valorar a Lucas. No diré que ho ha fet mal pel pretty privilege, el privilegi de ser guapo, per a les que no saben anglès. Simplement que tant la cançó com ell m'han fet molta mandra perquè tenia que fer un sobreesforç per connectar i empatitzar. Ell a l'escenari volia oferir diversió i després va fer tot un discurs de bueno, és que me transporta a la meva infància, a Uruguai, no sé què, molt... Ho sento, carinyo, te transporta a la teva infància, però no a la meua. Una sèrie de factors que a mi me la pelen perquè jo no he vist que ho hagi fet en lo cor i en lo sentiment adequat que no ell i els altres li diuen que sí que ho havia fet, però bueno.
Mos farem les loques qui sóc jo, la buica de Tortosa, per ficar en judici la valoració dels altres, de suposats professionals. La menys tòxica i dramàtica, jo. Lucas va ser salvat pels professors, dit això, un cop més en l'excusa de la evolució. O sigui, per favor, poden d'una puta vegada valorar a Lucas sense usar la paraula evolució. Noemí va usar altres paraules, qualitat d'artista, no sé què, bueno, m'ho estic inventant una mica, no me'n recordo, però sempre destaquen el tema de la evolució. Pot parar la gent, per favor, de Lucas igual a evolució? No, vale, sí, ha tingut un arc de personatge que ha sigut desenvolupat, ha canviat, tal, però teniu una altra paraula que no sigui evolució? És que trobo que això del deliri col·lectiu de que Lucas ho fa estupendament i ha evolucionat molt, trobo que se n'està anant de les mans perquè ha arribat a la final, que jo el volia a la final, és cert, i ho vaig comentar a l'anterior vídeo de la Gala 10, no m'arrepentixo d'haver-ho dit, però necessito altres valoracions, altres actituds, altres punts de vista. Lo de la evolució se me queda simplón, al igual que ha comentat Mario Marzo al seu TikTok, en algun moment vos deixaré un clip d'ell. Trobo que ho tinc estructurat perquè surti que quan parli de Bea, allí ho veureu millor. Dit això, jo llanço una pregunta a l'aire. És Lucas el preferit i protegit de Noe? Ahí lo dejo. Que encara que los professors i ella, sobretot en qualitat de directora de l'acadèmia, explícitament no pugui elegir qui se'n va i qui es queda, perquè d'això s'encarrega realment el jurat, els professors igualment tenen un gran component i un gran factor de que poden dir, pues, bueno, esta setmana dels nominats salvem en este, tal. Llavors, realment sí, tenen un pes decisiu en el transcurs del programa. Llavors, per clips i històries que hem anat veient, jo trobo que Noemí realment sí. Lucas és dels seus preferits, encara que ella digui que no té preferits, o que ho són tots, però jo trobo que sí. I Lucas és un dels seus protegits i per això l'ha salvat. Ruslana, te compro de l'inici fins la meitat, a dures penes, a trompicons, però bueno, fiquem-li molta imaginació i mos tapem los ulls i les orelles, però ja arriba un punt en què de la meitat al final ho va fer malament, deixem-ho així, no vull usar cap paraula malsonant. Ella és experta en fingir que tot està bé i servir. Ella estava ditxaratxera, saltanera, animant al públic, tal, doncs clar, tots aquests factors fan que dissimulin les ganes que tenia de que s'acabés el seu infern. I el públic d'OT en general és molt bàsica i sense criteri, llavors els hi encanta una persona que se dedica a saltar, pegar brincos i salts mortals cap atrás. Ballar i omplir l'escenari fent coses encanta i despista molt al públic, llavors omplint l'escenari d'accions te despistes i t'oblides de què tan mal ho està fent la persona. Mos podem remuntar al cas de Martin al principi, per exemple, també. Ella va ser la elegida del públic a pesar del poc suport que rebia a les xarxes socials i va ser superior en vots. Sant Germana hauria d'aprendre del grup de fans de Ruslana abans de criticar el programa per històries d'Instagram. Això és un gran tema a debatre també. La germana de Ruslana i la família tan tòxica i competitiva que té, que així ha acabat, pobra, té desquiciada i loca. Bueno, ja ho salto. Un munt de dades, organitzeu-les com vulguéssiu. Ruslana, pues eso, com Martin, bueno, inclús pitjor que Martin, trobo, perquè Martin dius, mira, coqueto, ell sí que tenia una coreografia. Ruslana era com, bueno, pues animo al públic, vaig pegant saltets, tota mona, no sé què, desafinant com una cucaratxa, però mira, s'ha colat a la final con tot su coño. Que en el fons també s'ho mereix, és que li estem tirant un munt d'odi i un munt de hate, mi niña, però bueno, en part s'ho mereix i en part dius, ha tingut una trajectòria complicada en números molt exigents
un respiro, perquè mentalment, clar, nosaltres estem comentant-ho tot des de la nostra posició de estem a casa rascant-nos lo coño i els ous en les dos mans aposentats mentre mirem com aquestes persones s'estan trencant físicament i mentalment en un programa que a lo millor no els hi aporta res, perquè a lo millor al principi ara se crearà un microclima, un delulu general i estarem tots bojos per ells i d'aquí al cap d'un any perdona, qui era este? Què? Traca? No sé, temps al temps. Llavors, mi niña Ruslana se ho ha currat molt, donem-li li dono el benefici de la duda, però ahir agafat per pèls, per pinces, que mereixia ser finalista, ha tingut moments icònics i això s'ha de valorar també, a pesar de la seva qualitat de persona, que sigui una mica basura, però bueno, 18 anys ja canviarà, ja esperem sobretot que vagi a 3 psicòlegs diferents. 3 psicòlegs diferents, mi niña. Bea, la cançó que va elegir no la coneixia, llavors a mi me va fer bastanta mandra, però el gust que té Bea per cantar és d'un nivell superior al de la resta dels companys i coincidixo en moltes coses que va dir Mario Marzo en este TikTok que vos ficaré a continuació. La mejor voz de toda la edición, con mayor sensibilidad musical, mejor oído y mejor actuación de toda la noche, está ahora mismo en su casa y no es finalista de Operación Triunfo. Martín, para mí, hizo su mejor actuación en toda la edición. Una interpretación muy especial, bailando sin parar muy bien, una técnica vocal impresionante y sin duda fue peor que Bea. Mucho. A mí me dio mucha pena que los profes no la salvaran. Eligieron a Lucas por su recorrido y evolución, pero es algo que para mí no tiene tanto peso. Para mí la evolución hay que reconocerla, hay que felicitarla. Por supuesto que coincido con el pedazo de arco que ha tenido Lucas, pero yo no puedo valorar la evolución por encima de quien lo ha hecho bien siempre. No podemos penalizar a los buenos por ser buenos desde el principio. Y tener una buena evolución no cae en saco roto. Lucas ha mejorado mucho más que Juanjo, muchísimo más. Pero Juanjo canta mejor. Y he usado los nombres solo como ejemplo. No estoy comparando a Juanjo con Lucas. Calma todo el mundo. Mira, xica, almenys va sortir del programa havent portat uns lookazos superguapos, ella superguapa, icònica, mi niña, després de portar trajes multicolors que li quedaven com un sac de pataques, com vaig comentar al vídeo anterior, doncs almenys ha sortit devorant i sent icònica i ha tingut una bona sortida. La sensibilitat i exquisidesa de cantar que té ella no es pot comprar, és un talent natural que té, així que no ha perdut Bea, ha perdut el programa. Traca de mujer. És cert que estic enganxat a ella per la seva personalitat i carisma, també. Llavors, encara que la seva actuació s'hagi quedat a mig gas, potser en algun sentit, no vull dir res dolent d'ella, que ja tindrà el seu triomfant fora, perquè no acostuma a tindre un bon carinyo del públic, un bon recibiment i suport, generalment, com a molt quan va estar nominada en Cris, però se va salvar per mil·lèsimes, llavors tampoc ha sigut molt apoyada, pobreta meua, llavors trobo que serà d'estes al concurs molt bé t'aplaudim i després direm d'aquí 2 anys què? Qui és esta? Però bé, Bea ha sortit per la porta gran en un coño gordíssim i enorme, mos ho has servit i l'hem devorat. Gràcies a tu. Que et vagi molt bé. Els finalistes cantaven d'exhibició, llavors, clar, si eren finalistes directes en esta semifinal no jutjaven res com a tal, encara que alguna petita valoració se'ls hi va escapar al jurat, però anem a fer una comentada igualment, una mica, perquè no se quedi tan curt de valoracions i així ho fem equitatiu. Paul Thin, l'exigència física per la coreografia i el tipus de cançó no l'ha ajudat a fer un bon show com ens tenia acostumats. També recordem que Fiebre va ser cantat per Amaya, llavors, clar, la gent se mata més per una versió com la seua que com ho va fer Paul. Pablo Rus li va dir que el programa l'havia ajudat a créixer i consolidar-se com a artista en la seva proposta i que va ser la seva pitjor actuació per com va desafinar. Una de calç i una d'arena, que es diu. Llavors li va dir, molt bé, però no te flipes perquè has fet un quadro. I això de que ha fet un quadro o una merda directament ho opina més del 50% de la gent.
I ja ho sento, però qualsevol cosa relacionada en la Bad Gyal, Pussy que mana, la más pega d'Espanya. Jo no puc ser objectiu perquè la amo. Paul me va oferir perreo i jo li vaig dir gràcies. Llavors, mira, jo totes les merdes que a la gent no li agrada, jo les compro. El miénteme de Juanjo me va oferir perreo, lo compro. Fiebre de Paul m'ha oferit perreo, lo compro. Ja està. Que a la resta de la gent no li agrada, pues bueno. A vegades, a pesar de ser un concurs de cant, pues hem de mirar el show. La gent valora els concursants quan fan show, quan los hi surt de la polla, com dia abans lo de Martin. Ai, bueno, és guapo, fa show, encara que cantigui fatal, pues ho comprem, pues bueno, heu de valorar equitativament, que a nivell soroll, ja no dic ni veu, a nivell soroll era una mica quadro, pues bueno, feu vatros, és que clar, a casa, tan pitxis, rascant-vos la vagina, s'està molt bé. Surt tu a pegar brincos i a fer tren el dancehall ardiendo. Perra, surt tu. Bueno, almenys Manu li va dir que estava mal la tercera part, en plan l'inici un asco amor. Però, bueno, entre la escenografia, els ballarins, pues se fa disfrutona de veure, d'escoltar ja per cadascú, el que sigui. Però bueno, com era ja un finalista directe i la formatge a suportar mis vides. Traca. Juanjo ja vos vaig dir que per a mi se me quedava pla, perquè sempre ofereix el mateix nivell vocal. En aquest aspecte se manté estable durant tot el puto concurs, literalment. I l'únic que ha sorprès i ha evolucionat és que ha trobat el punt per connectar-se a la cançó i expressar interpretativament el sentiment de la cançó. Bé per ell, però Maris, gala 11, vull dir, quan esperava Juanjo per emocionar-se ell i emocionar el públic a través d'una cançó? A la final, a la pròxima gala, pues, en algun moment ho havia de fer, perquè si no, pues, vaya finalista de merda. Si no has sapigut... Clar, és que això és molt subjectiu també, en plan, emocionar-te per una cançó com interpreta algun maromo. Jo literalment no m'emociono, com ho diu Abril Zamora. Però si veig que està implicat i està volcat en interpretant i expressant les seues emocions, dius, bueno, mira, està mostrant-se vulnerable, s'està mostrant d'una manera que no ho havia fet abans, ho compro, això ho compro i t'ho valoro, però ja li traus tot este aspecte i este punt de vista i Juanjo, línia recta, plana, com... línia recta com el palo que tenia al cul ficat perquè no ballava mai, i s'ha quedat en su línia, plantat muñeco cantant davant del públic. Pues bueno, si este es tu rollo, ¿no? Este es tu rollo, ¿no? ¡Jura! Pues bueno, ell s'ha quedat així, en su línia, llavors, pues, pec, suposo, no ho sé. També al repàs de gala Noemí li ha dit tu ja has ganado, te has ganado a ti, volent dir el que vos vaig dir al repàs de la gala 10 i una mica el que vos estava dient ara, que al final vocalment no ha evolucionat com a tal, sinó més a nivell actitud i personalitat, que dius, pues bueno, mira, pues sí, s'agraeix també, que és el que li fa falta a Ruslana, de més que evolucionar vocalment, evolucionar com a persona, mi niña. Cadascú té la seva travessia. Nayara llegó, presente, mi niña ganadora, mi chama, mi amor, mi todo de mis entrepechos. Bueno, és que simplement que dir ball de la Super Bowl, vocals de Nàrnia, cos de Kardashian... Això últim potser no, hem exagerat una mica, però és que simplement va dir què tinc que oferir tot, literalment ha oferit tot, s'ha carregat tot el bufet, no ha deixat ni les restes ni una miga de pa per la resta dels seus companys. Ella va dir que sóc finalista i encara que faig una merda absoluta no me passarà absolutament res.
me la pela. Jo tinc que donar el 150% i això és el que ha fet. Servir lomo, servir cony, servir tetes, absolutament tots els òrgans existents i per existir ho ha servit. Ha fet moltes coses difícils en una actuació que s'ho hagués pogut reservar per a la final i mos ha donat tot l'espectacle i el numerazo de la edició. Ella a la gala 11, sí lo digo, pariada, digues-li nena, la millor servidora, amiga, carisma, divertida. Ella representa tot el bo del món. I fins aquí, comentant la gala 11, mis vides. Bueno, com he comentat al principi, Nayara va ser la nòmada favorita. Estava entre ella, Paul i Juanjo, llavors no hi havia moltes més opcions, però me va sorprendre perquè a totes les enquestes guanyava Juanjo i hi havia un activisme de Nayara i Paul han guanyat 2 vegades, ara li toca a Juanjo perquè sigui equitatiu. I de repent, quan van dir Nayara, jo ties al llit. No sé, sorprendida, però alegre, se ho mereix. Ara ja té 9.000 euros en su cuenta no cuenta de ING Direct para gastar-se-ho en lo seu cochazo i tunear-lo encara més. Acelera, manya! Intenteu sobreviure fins la gala 12, la última. Jo no sé què faré. Si no me tiro abans per una finestra, pues estarem aquí mirant i comentant la gala 12. I si no, me tiraré per una finestra després de la gala, perquè jo no sabré què fer con mi vida. Soc una persona addicta i hauré de lluitar contra l'addicció. Yahoo respuestas. Estic devastada, destruïda, angustiada per la partida de Bea. Que hagi marxat ella me destrossa. Estava jo este matí plorant per ella, mi niña, no puc més. O sigui, estic empatitzant i connectant massa. OT m'està fent plorar per desconeguts. No ho sé, estic loquita. Així que diumenge, dia 18, tindreu un nou episodi del podcast. Prepareu-vos per a devorar com a bones potàxies en els meus traumes sexoafectius, més sexe que afectius, perquè jo sóc així de coqueta i moderna. I no res, xiques, xames, cuideu-vos mentalment, perquè jo no estic suportant esta edició d'Odem. Ciao!